Les dades d'atur a Catalunya no reflecteixen l'increment de més de 500.000 persones que han entrat en expedients de regulació temporal. Però sí que reflecteixen una dada que denunciem de manera molt clara. Més de 20.000 persones han estat acomiadades a Catalunya producte del coronavirus. Quan el mes de març tenia que haver estat un mes de reducció de l'atur perquè ja començàvem la temporada turística amb Setmana Santa. Per tant, denunciem a totes aquelles empreses que s'han aprofitat de la situació del coronavirus i en lloc de fer mesures de flexibilitat, mesures d'expedients de regulació temporal, han acomiadat els seus treballadors.